Soc el Bamba de tercer B, tot i que molts ja em coneixeu, o això suposo. Avui us vinc a explicar com funciona el pla lector a aquest institut. Què és el pla lector? Doncs és una estona de lectura diària entre 20 minuts i una hora, depèn de les matèries. Per a què en fem el pla lector? Doncs, a part de que llegir és un plaer, està demostradíssim que és una de les millors maneres per estimular les nostres neurones. Ens ajuda a tenir millor vocabulari, a expressar-nos millor, a corregir faltes d'ortografia... Vaja, que és el millor pel nostre cervell. Però és que, a més de tot això que us he explicat, la lectura la pots tenir d'una forma divertidíssima, perquè et porta a un món que és només teu, amb llibres que et tensen, llibres d'alegria, llibres de por i fins i tot llibres de tristesa. Els que diuen que no els agrada llegir, no és que no els agradi llegir, és que no han trobat el llibre adequat. Per això es recomana que agafeu el llibre que més us agradi, que podeu agafar llibre de tot tipus, però si més us agrada us aniria millor. És recomanable que porteu llibres des de casa, ja que per coses de Covid no és tot molt saludable, però bueno, pots agafar llibres de la biblioteca, de té casa d'algun familiar... La qüestió és passar-t'ho bé. Si no teniu cap llibre, podreu utilitzar la biblioteca d'aula, però en el cas de que agafeu un llibre d'allà, l'heu de tenir mínim una setmana i teniu una oportunitat, que cada llibre és un món. Per abans d'agafar un llibre, us heu de rentar molt bé les mans. És molt important que quan agafeu un llibre li digueu al professor que tingueu a l'aula, que us registri a un Word. I el dia que el torneu, també li torneu a dir que us torni a registrar. D'aquesta manera quedaran tots els llibres controlats i no hi haurà ningú problema. Hem de ser curosos amb tots els llibres que agafem i tornem a retornar a l'armariet. L'hem d'intentar deixar el més endreçat possible. Per això, hi haurà una persona encarregada a l'aula que es dedicarà a endreçar l'armariet i que quedi tot ben ordenat. I no m'enrotllo més. Espero que aprofiteu molt bé aquestes estones. La lectura ens fa més llestos i més lliures.